no poden fer experiments per després tornar enrere. Hem de recuperar l'economia en el que tenim. El que tenim avui és el mercat intern. Els empresaris han de ser capaços de reinventar-se i obrir Pedall de Palma en el mercat intern. I l'Ajuntament de Palma i Llumajor han de ser capaços d'oferir garanties perquè això sigui possible.